Fins diumenge, la platja de la Rabassada acull moltes de les millors parelles internacionals de vòlei platja, tant en categoria masculina com femenina. Es tracta del circuit Madison, que els últims anys s'ha convertit en un fix de l'estiu a la ciutat. El vòlei platja és un dels esports que formarà part dels Jocs Mediterranis del 2018 i aquesta prova serveix també per recordar la figura de Marvel Negueruela, antiga regidora d'esports de Tarragona i que va morir el passat hivern.